El president d'Abasaja, Cristóbal Aguado, visita a prop de tu per aclarir l'estat de la taronja valenciana. Els citrícoles traslladen les protestes per la crisi citrícola davant l'oficina de la Comissió Europea en Madrid. Efectivament, la situació és una de les pitjors dels últims 30 anys. Els agricultors estan desesperats. Molts han tingut que tirar en clementines la collita a terra, perdent tot el que s'havien gastat i, a més, pagant per a tirar la terra. Altres tenen navelines, salustianes, són moltíssimes, no només en València, sinó en tota Espanya, que estem parlant de 9 i 10 cèntims el quilo. Estem perdent alrededor de 5 a 7 o 8 cèntims per quilo i això és inacceptable perquè tots volem viure dignament, volem viure de la collita i per aquest motiu s'han fet diverses protestes i l'última ha sigut davant de l'oficina de la Unió Europea en Madrid. Ahir anàrem dalt de 500 valencians i un grup també important de totes les províncies d'Espanya i repartirem taronges i llimes. I tinguérem l'ocasió, naturalment, de reunir-nos en el delegat de la Unió Europea en Madrid, en el responsable d'Agricultura, per a entregar-nos un document en nom de tots, el propi president d'Asaja, Pedro Barato, i estigueren conversant de la situació. Ho comprengueren i es comprometeren a traslladar la situació a la Comissió Europea. Anem a veure si la Comissió Europea, que ja han tingut també conversacions en el propi comissari i en els jefes de gabinet, tant del comissari com de la comissària de Comerç, Cecilia Malmström, esperem que s'entenguen, que o Europa canvia la política o Europa contempla les crisis d'una altra forma o de veres que la situació està posant-se molt, molt difícil. Abasaja ha repartit més de 4.000 quilos de cítrics en València per denunciar la crisi del sector i exigir solucions urgents. Hi ha que dir que tant en el reparto que han fet en València, ahir en la plaça de Bous, com en Madrid, la gent s'arrapava les taronges perquè, a més, sabien que venien de l'arbre directament a la seva boca i saben que aquestes taronges són especials, perquè són la qualitat al màxim de la nostra citricultura. I per això, com dic, la gent estava volent que els en donàrem i ojalà n'hagueren portat més perquè s'acabaren ràpidament, ja que la gent sap valorar-ho. La llàstima és que la gran distribució, molts intermediaris, no entenguen aquest valor, no sàpien defendre un preu i alguns operadors, en comptes de dedicar-se a defendre un preu, es dediquen a col·locar la mercancia al preu que siga i a la baixa. I no pot ser. Tots els que operen en la taronja saben, la majoria, el que costa de fer. Una altra de les qüestions que ens va aclarir va ser la del robatori de cobre en un cabeçal que impedeix el reg en 1.400 hectàrees de cultiu en Picassent. Això és una cosa que clama al cel. Portem anys denunciant que no n'hi ha dret a que el lladre, ja que diu així, que mos roba les collites o mos roba els béns d'infraestructures perquè han fet un gasto tremendo, tots els llauradors valencians modernitzant la red de reg, a reg a goteig, per donar-li a l'arbre l'aigua que necessita en el moment que toca i en el volum que toca, però clar, això necessita tecnologies, programadors, ordenadors, centres de reparto, n'hi ha capçals de reg, n'hi ha de tot en el camp i els delinqüents van buscant xatarra, que diuen, i van a buscar el mal alçat. En aquest cas, s'emporten les portes, s'emporten el cobre, s'emporten els programadors i deixen sense poder regar amb multitud de superfície agrària en l'estrès i el patiment, perquè antes, quan es regava manta la major part, el raïl estava més fondo, la terra es treballava d'una altra manera. Avui en dia el goteig fa un bulbo, una bolsa, on estan els arraïls alimentant-se contínuament. Entonces, interrompir el reg localitzat és fer patir a l'arbre d'una forma extrema. Des d'Abasaja van a continuar pel benestar de l'agricultor i prosseguir en la seva campanya de mobilitzacions per a protestar per falta de solucions i respostes a la crisi citrícola.